Hola, bon dia. Som la classe del cos humà de l'Escola Can Fabra del barri de Sant Andreu i estem fent primer. Al principi de curs, qui va voler va votar la seva idea per posar-li nom a la classe i vam decidir que ens diríem la classe del cos humà i vam començar el projecte. Una de les coses que va arribar i que ens va sorprendre molt van ser dues radiografies on es veia una moneda dins d'un cos humà que un nen se l'havien passat. La gran pregunta que ens vam fer de seguida va ser si el nen encara tenia la moneda dins, però llavors ens van dir que no i ens vam preguntar per on va sortir la moneda? La majoria pensaven que un metge havia fet un tall i l'havia tret, però no estàvem tots d'acord. Altres pensaven que havia fet el mateix recorregut que el menjar, però quin recorregut fa el menjar? Vam buscar informació i vam descobrir que hi ha un tub que va des de la boca fins a l'estómac, que es diu tub digestiu, que passa el menjar i per tant també la moneda. A l'estómac el menjar es fa una papilla amb l'ajuda dels sucs gàstrics. El fetge que fabrica energia també ajuda a fer la digestió, que vol dir que tritura el menjar perquè el cos agafi el que és bo i el que necessita per fer-se gran. El que el cos no necessita marxa pels budells prim i després pels gruixuts. Quan arriba a l'anus es transforma en caca. Sabent tot això i mirant la radiografia vam intentar saber on estava la moneda dins del cos. La majoria dèiem que estava per aquí i vam pensar que el tub tenia un forat i la moneda va sortir per allà. Però pensant entre tots vam decidir que no podia ser, perquè si el tub tenia un forat el menjar també sortiria per allà i estaria per tot el cos. Vam passar moltes estones mirant les radiografies i parlant del que veia i ens vam adonar que la moneda no estava en el mateix lloc que en l'altra radiografia. On estava la moneda? Algú va veure que les radiografies sortien el que semblaven dues cames. La moneda no podia estar per aquí, tenia que estar més a baix. Com veieu, vam posar una radiografia davant d'un nen i vam comprovar que una moneda estava més a dalt que podria estar en els budells i que una estava més a baix que podria estar en l'estómac. Ara sí que ho sabem. Si la moneda havia passat per l'estómac i pels budells, volia dir que havia fet el mateix recorregut que havia fet el menjar i havia sortit per la caca amb l'anus, perquè el cos no necessita una moneda per fer-se gran. Engrescats amb el projecte vam fer una altra experiència que va ser tocar òrgans de veritat i vam fer uns quants experiments com per exemple bufar per la tràquea amb una canyeta. Vam obrir un cor, un cervell i uns ronyons per veure com eren per dins. Cada cop que preníem un nou òrgan o una nova part del cos la intentàvem posar a la nostra silueta que vam decidir per decorar la nostra porta de la classe. Ara us ensenyarem un vídeo d'algunes coses que hem fet.
Música